Quan t'hagin assetjat 40 hiverns al front i hagin fet solcs al camp de la teva bellesa, la teva joventut, que ara és l'orgull del món, serà un vestit emparracat sense finesa. Després, quan et preguntin pels teus encants passats, per tot aquell tresor dels dies de puixança, respondre que reposen els teus ulls enfonsats seria una vergonya i una vana alabança. Tindries més lloances si usessis la bellesa. Podries dir: aquest fill meu angelical compensarà el balanç dels anys de maduresa. I així demostraries que ell és el teu igual. Això seria com tornar-te nou, sent vell, sentint com se t'escalfa la sang sota la pell. Igual com ara minves, ben aviat pots créixer en un dels teus, gràcies a allò que vas deixant. I aquella nova sang que per tu pot renéixer, podràs ben dir que és teva quan ja t'hagis fet gran. Aquí hi ha saviesa, increment, galania. Fora d'aquí, follia, bellesa, gel, dissort. Si tots com tu pensessin, el temps s'acabaria i, en 60 anys només, el món s'hauria mort. Aquells que la natura no va cridar a fer raça poden desaparèixer sense deixar cap fruit. Els ben dotats, en canvi, a procrear els emplaça, i aquest do generós no pot caure en el buit. Si ella et va fer perquè et volia de model, fes altres còpies, no li siguis infidel. És molt millor ser vil que ser tingut per vil. En el cas que no ser-ho mereixi aquest sarcasme. I es perd el just plaer, que rep l'esguard hostil no pas de mi, sinó dels altres, que en fan blasma. Per què un ull fals i enganyador gosa titllar la meva sang de llicenciós temperament? I en mi feblesa el més feble vol trobar, si jo trobo que és bo el que ell troba dolent. No, jo sóc el que sóc. I els que paren esment en els meus fets de seducció mostren el seu. Jo puc ser recte, i ells els torts. Un pensament malalt no pot jutjar si els meus actes són greus, tret que ells mantinguin com a cosa universal que tots els homes són dolents i fan el mal. Un pecat d'amor propi la visió em domina, i tota la meva ànima, i tots els meus racons. I per aquest pecat no hi ha cap medecina, perquè el tinc arrelat al cor i ben al fons. Penso que no hi ha rostre tan bonic com el meu, ni forma tan perfecta, ni perfecció tan gran. I veig que el meu valor es mostra amb tal relleu que comparat al d'altres és molt més clar i brillant. Però quan el mirall em mostra sense enganys, cremat per la bellesa, rebregat i arrugat, veig del meu amor propi tots els estuts per anys. Estimar-se un mateix és pura iniquitat. És a tu, no a mi, a qui dic galanies. Pinto els meus anys amb la bellesa dels teus dies. Amb l'ornament que confereix la veritat, la bellesa a tothom li sembla molt més bella. És bonica la rosa, però té més esclat per aquella olor dolça que viu a dintre d'ella. L'englantina florida té un color tan punyent com profund és el tint perfumat de la rosa. També viu entre espines i sap jugar amb el vent quan ve l'alè del maig i la deixa desclosa. Però té una virtut d'aparença només. Ningú no la festeja ni veu com es consum fins que mor tota sola. La rosa, en canvi, és diferent i quan mor se'n fa el més dolç perfum. Tu, igual, quan siguis mort, bonic jove estimat, el vers destil·larà la teva veritat.
Thank you.